La següent pregunta és sobre l'actuació dels Mossos d'Esquadra en els desnonaments, formulada pel subgrup parlamentari de la CUP Crida Constituent. Formula la pregunta la senyora Maria Sirvent, com vulgui. Bé, senyor conseller, doncs avui li volem parlar en nom del Sindicat de Barri de Poble Sec. I és que les veïnes volen saber si vostè té la consciència tranquil·la sabent que a Catalunya es produeixen 60 desnonaments diaris. Si vostè està orgullós d'encapçalar el rànquing de la vergonya. Les veïnes volen saber si vostè s'imagina que un dia arribin a casa seva una desena de matons amb la voluntat de fer-lo fora mitjançant la intimidació i la violència. Senyor conseller, tindria vostè por? Doncs aquests matons existeixen en aquest país i ho fan sota el nom de l'empresa Desocupa, una màfia conformada per neonazis, paramilitars i professionals de la violència que s'han posat al servei dels especuladors amb l'objectiu d'expulsar il·legalment a les que no poden fer front a uns lloguers que són abusius. Si li passés això a vostè i a la seva família, què faria, senyor conseller? Moltes, i vostè segurament també, davant d'aquests fets trucarien els Mossos esperant que les defensessin d'aquesta barbaritat i d'aquesta brutalitat. Però qui va respondre realment? Va respondre el sindicat de barri, va respondre el veïnat autoorganitzat. I és que què va passar? Què es van trobar les veïnes? Es van trobar amb una absoluta complicitat institucional. Què van fer els agents? Això van fer els agents. Entrar al domicili a la força, sense ordre judicial, facilitant-los l'entrada. Es van posar al servei dels matons, senyor conseller. Les veïnes van viure amb ràbia i impotència una absoluta complicitat entre la màfia i la policia, que les humiliava, les agredia i les deixava al carrer. Què faran, senyor conseller, per aturar aquesta col·laboració criminal? Gràcies, diputada.